Jo va haver un moment que vaig creure que verdaderament l'art de l'escultura i de la pintura havien de ser abstractes, però vaig veure que aquesta obra tenia un caràcter molt elitista, molt com aristocràtic, que només l'entenien unes certes persones que havien tingut una cultura, però que la gent en general no l'entenia, perquè era un llenguatge massa hermètic per la gent normal. I jo crec que l'obra d'art ha de ser un mitjà de comunicació. Llavors vaig deixar l'abstracció per lo que em vaig dir jo la nova figuració. És una figuració que tampoc era imitar la realitat, sinó crear formes que es reconeixien de la realitat, però que al fons eren formes molt idees, podríem dir, molt simbòliques. Com jo representava una figura femenina, no era una figura femenina amb caràcter com a l'època expressionista, sinó era una forma com molt freda, molt abstracta en el fons, encara que recordés una figura femenina. Les recerques que es plantejava Subirachs fins aleshores eren essencialment estructurals i matèriques, però a partir de l'abstracció evoluciona cap a una nova figuració amb la intenció d'enriquir la seva obra de més elements comunicatius. No es tracta d'una figuració representativa, sinó d'una figuració significativa. Sense fer concessions, intenta evitar que l'obra esdevingui hermètica i pretén que sigui comprensible per a tothom. De manera oberta i manifesta, reivindica el tema, no pas l'argument ni l'anècdota. Fuig de la representació, però se serveix d'elements figuratius. D'altra banda, en incorporar referències arquitecturals, com fragments de motllures i buidats, pretén evitar que l'espectador vegi una representació realista i capti, en canvi, la condició simbòlica de cada obra. És l'etapa en la qual l'artista consolida l'anàlisi de les dualitats i de les oposicions, positiu i negatiu, masculí i femení, espai i temps, dia i nit, vida i mort. Un precedent d'aquesta etapa va ser el monument dedicat a l'inventor del submarí Ictíneo, Narcís Monturiol, inaugurat el 1963. El monument a Monturiol, que en fi és un monument que en certa manera és un monument bastant diferent, que no hi ha la senyora amb el ram de llaurer ni el bust de l'homenatjat, sinó l'obra de l'homenatjat, en aquest cas el submarí. Amb la incorporació d'aquest element realista, com si fos un collage que contrasta i singularitza l'objecte de l'homenatge, l'obra anunciava l'etapa denominada de la nova realitat figurada. A la mesura de l'espai-temps, una figura femenina nua i en negatiu esdevé arquitectura en associar-se a una columna de base quadrada i dividida en 16 cubs numerats, com una al·lusió a la mesura de l'espai. No en va, la figura té la proporció del clàssic cànon perfecte i per al·ludir al pas del temps, el rostre s'ha convertit en l'esfera d'un rellotge. Els principals recursos plàstics que l'escultor introdueix en aquesta època són els perfils correguts formant frisos amb motllures, les formes tornejades, les balustrades,
i, sobretot, l'oposició convex-còncau, positiu i negatiu. En introduir el negatiu, aconsegueix efectes òptics i sorprenents que li permeten usar la figuració sense caure en el realisme. La forma en negatiu esdevé com una empremta, una mena de fòssil del que resta d'algun ésser o element que ja no existeix físicament. Arriba un moment en què l'artista, per expressar la realitat, no la pot explicar i aleshores, el mateix que feien els antics, el símbol ho expressava tot d'una manera, diguéssim, no racionalitzable. La Torre de Babel, representada també com a símbol de l'essència de l'art, metàfora de l'oposició entre l'home i la natura, apareix en diverses versions escultòriques. L'oposició art-mort s'accentua mitjançant el contrast entre l'horitzontalitat feixuga d'un os i l'impuls ascendent de la torre. Tant els temes del Renaixement i del Barroc, com les referències al món hel·lenístic i romà, són recuperats per Subirachs amb més ironia que nostàlgia. És interessant afegir que quan recupera els temes aquests renaixentistes o barrocs o del manierisme, el que ho fa no donant les obres senceres, com feien ells, sinó trencades, escapçades, com trencades. Això em sembla clau, perquè això és el que dona, diguéssim, el caràcter de que és real, de que és nostre, que és de la nostra època, perquè la nostra època, el passat, ens arriba fragmentat. Ara no comprendríem l'Acròpolis d'Atenes si hagués arribat sencera. No l'entendríem, perquè l'art grec era pintat, era un art pop, era pintat de coloraines. En canvi, ara ens arriba descolorit i trencat, i l'entenem. A l'obra titulada Príap, divinitat grega que simbolitza l'instint sexual, l'obelisc fàl·lic esdevé el protagonista. Mentre que amb l'obra jònica l'escultor gosa fins i tot inventar una nova figura mitològica, transformant en columna una figura femenina. En aquella època es donava molta importància al que era abstracte i el que era figuratiu. Ara ja d'això ni se'n parla. S'ha vist que l'obra més figurativa, en el fons, és una abstracció, i l'obra més abstracta, en el fons, també està, en certa manera, relacionada amb la realitat.